Les consultes independentistes que ahir es van celebrar a més de 200 municipis catalans van mobilitzar un 20,8% dels votants. Són 7 punts menys que en la primera onada de consultes, al desembre, i un menys que la del febrer. Tot i el descens, l'organització valora positivament aquestes xifres, que ja sumen prop de 500.000 votants, d'entre els més de 2 milions de catalans que fins ara han estat cridats a participar a les consultes sobiranistes, inclosos els majors de 16 anys i els immigrants. Ahir el sí es va tornar a imposar amb un 93% dels vots, un 4,2% va votar no.